El grup municipal del PSC a Tortosa ha criticat avui l'equip de govern de la ciutat i els responsables territorials del Departament d'Ensenyament per la situació amb què hauran de començar el curs escolar els alumnes del Col·legi de Sant Llàtzer i l'Institut Cristòfol Despuig. L'ampliació anunciada al centre que va entrar en servei el curs passat ha començat a mitjan agost i les obres s'allargaran, segons assenyalen des del PSC, fins al primer trimestre del 2016. Això farà que els alumnes de l'institut hagin d'utilitzar barracons al Parc dels Països Catalans, al davant mateix del col·legi, a banda que els xiquets hauran de conviure amb les obres i per tot plegat ho han qualificat com una mala gestió. El govern de la Generalitat està enganyant. Renuncia al tercer institut, diu que estarà l'ampliació feta, no està feta. En aquell moment inclús va manipular la informació. Recordem que va fer veure que la comunitat educativa o el claustre de l'Institut Cristòfol Despuig estaven d'acord en la renúncia i fet que va fer sortir el seu director a la premsa dient que no era cert, que ells continuaven apostant per tercer institut, però que ara en aquest moment acceptaven la solució provisional i, per tant, està manipulant de tota manera i en mala fe, diria jo, la informació i, per tant, a la comunitat educativa.